sóc un avançat en el temps. Ara sí. Un, dos, i tres. Tres, ara sí. Aquí teniu a Martí, que colpeja amb aquestes campanes, amb aquests punching balls, amb aquestes masses, aquestes dues campanes. Avui, aquesta nit, al Centre d'Art Santa Mònica, acompanyen a Martí, aquests dos figurinistes, l'acompanya també el papallonejador, l'acompanya el tècnic que li mou el taló, el maquinista, l'acompanyen el tècnic de llums, el sonidista, i especialment per aquesta nit tan celebrada dins del marc de l'exposició Sistematúrgia ha vingut ni més ni menys que Miss Salou 1989, propulsada per un maquinista i celebrada pel papallonejador. Ens trobem, senyores i senyors, davant d'una realitat, davant d'una representació més o menys tradicional. Però a continuació canviarem el paradigma. Observeu que en aquests moments Martí ja no colpeja amb les seves masses les campanes. Està colpejant dos dispositius receptors, dues interfícies que envien la informació a aquesta computadora. Gràcies a això podem substituir el tècnic de llums i el sonidista per dues consoles OSC. Podem substituir el maquinista per un autòmata. Podem posar, en vez del papallonejador, aquests insectes mecàniques. Podem també substituir els dos figurinistes per aquest vestit automàtic. Estem davant d'un nou paradigma. Estem davant de la representació digital. Estem del que jo anomeno la sistematúrgia, la dramatúrgia dels sistemes computacionals. Però aquesta sistematúrgia pot anar encara més lluny. Observeu aquí a Martí amb aquest neurocasc. És un artilugi, un dispositiu receptor que permet llegir les seves ondes cerebrals i controlar-les. De tal manera que amb aquest neurocasc Martí està ara sota les ordres de Marcelí. Hem vist, doncs, que Martí colpejava amb la seva massa aquesta campana. La campana produïa unes vibracions sonores que arribaven fins al cau de l'orella de Martí. És el que, en termes filosòfics, s'anomena causa-efecte. Veiem-ho. Més tard, hem substituït aquesta relació directa simplement per tres nous elements: la interfície, la computadora i el martell electromecànic, el mèdium. Interfície, computació i mèdium, l'objectiu d'aquesta conferència. Veiem-ho. Així doncs, ara comprovarem que aquest acte que es realitzava d'una manera directa, el fet de posar-hi una computadora ens permet certes coses, com per exemple, aplicant el cop al punching ball, actuarem no només sobre el martell, sinó també sobre un xiulet.
Un sol acte es duplica. Veiem-ho. Però podem anar encara més enllà. Així no actuarem només sobre el subsistema del martell electromecànic, l'ordinador i el punching ball, sinó que el cop de martí s'establirà gràcies a aquest wireless, Wi-Fi, fins a aquesta antena que envia la informació sobre aquest ordinador compacte i aquí hi ha aquesta bota electromecànica. Estem en el subsistema del gall Cinto. Veiem-ho. Repeat. Així doncs, aquest acte, aparentment tan senzill, permet desdoblar la nostra acció sobre altres indrets. Així, el cop que fa a casa seva Martí podrà incidir sobre el corral del gall Cinto. O potser la conferència que imparteix gràcies al seu martell actuarà sobre la gàbia d'en Cinto. O qui sap si en l'àmbit sagrat del Museu d'Art Contemporani la performance de Martí actuarà sobre el circ mecatrònic del gall Cinto. O qui sap si en el teatre la seva dicció i el seu cop de massa acabarà incidint sobre el laboratori biotecnològic on el pobre Cinto ho aguanta tot. Sí. Hem vist, doncs, com un acte es pot desdoblar i estendre's per diferents llocs. I ara començarem amb aquesta lliçó mecatrònica i ho farem amb els dispositius receptors, amb les interfícies. I jo em pregunto, quin és el fet que costa la massa al sensor? És una cosa tan simple com el gest. Efectivament, considerarem el gest, per exemple, el de la parla. Perdó, de la mirada, que el capturarem a través d'una càmera, o el gest de la parla, que el capturarem a través d'un micro, o podrem considerar el gest del moviment del cos, el que utilitzem, per exemple, per conduir un automòbil, ara controlat pel Dreskeleton, o el gest de la mà, utilitzat per tantes i tantes coses, com per exemple el teclat d'un ordinador. I considerarem també l'electricitat del cervell a través d'encefalogrames i podrem considerar també moviments involuntaris com el de la temperatura corporal. I anirem més enllà i considerarem també, veiem-ho aquí, el gest social a través dels smartphones, dels telèfons. D'aquella manera ens connectarem uns als altres i a través de sensors com satèl·lits podrem també considerar el gest de la natura. Sí, aquests són els gestos que consideren les interfícies. Però avui, a l'any 2014, i aquesta és una imatge que pertany a l'any 2006, gairebé fa 8 anys, Cinto ja vivia rodejat d'una avalanxa d'interfícies. Tenia la seva palm, el seu telèfon mòbil, el teclat, el ratolí, disposava d'una targeta de crèdit, tenia el control del comandament a distància de la televisió, tenia una càmera digital i un cotxe informatitzat. Aquesta era, i és avui encara més, la realitat que viu en Martí. Per tant, per pensar en noves interfícies, cal imaginar noves situacions. Començarem, doncs, amb les interfícies instintives, un tipus d'interfícies que no cal cap tipus de protocol ni ensenyança per utilitzar-les, com aquesta, el Salsitxó. Oh, el remunyoc! No te l'hi fia!
natural a través d'ortopèdies, com per exemple aquesta, la Ortofood. Per exemple, aquesta, una interfície que llegeix el perímetre del més greix corporal, la Ortofood. Així podrem calcular la quantitat de pizzas, hamburgueses, patates fregides, croquetes, pizzas, patates fregides, croquetes que anem ingerint. O, per exemple, aquesta, la Ortotongue, una ortopèdia que s'utilitza amb la llengua. El seu destí inicial era per persones que no tinguessin mala mobilitat, però ha estat molt utilitzada pels viciosos. Aquí veiem aquest grup de senyoretes utilitzant i practicant amb aquest xup, la Ortotongue. Però probablement l'ortopèdia més interessant sigui l'ortopèdia llumínica, l'exoesquelet llumínic Macumba. Considerarem ara justament aquell gest que es produeix de manera involuntària. Aquí tenim la Maria. Entrarem en tots aquells gestos que produeix Maria durant el dia. I començarem escoltant la seva respiració, el batec del cor, la digestió, el flux vaginal, el moviment involuntari dels ulls, el calostre matern, el creixement involuntari d'aquests pèls de les cames, el canvi del color de la temperatura i del color de la pell degut a la sobreexposició solar. De tal manera que Maria, amb aquesta camisola sensible, pot sentir la música del seu cos. Un dia fatal. Un dia regular. Aquest capítol d'interfícies involuntàries començaríem per aquesta. Es tracta d'una màscara sensora que llegeix les emocions. Aquesta noia està connectada a una pel·lícula hipertextual i el seu gest canvia la narració. Així comença de manera desastrosa. Aquí la tenim. És una pel·lícula de terror. Avança amb esquelets. La cosa va fatal. Però de sobte esclata un somriure i comença la flor, l'alegria, i al final acaba amb una alta comèdia. Sí, de tot aquest reguitzell de noves interfícies, n'hi ha unes que seran definitives, les ultrainterfícies. Un conjunt d'interfícies, de sensors que envolten tot el món i que controlen el planeta Terra. Les ultrainterfícies serviran, doncs, per controlar la sobreexplotació del planeta. Serviran també per controlar el mal ús. Les tempestes ens avisaran dels fets que coses que poden passar, tsunamis, terremots, terratrèmols, però també evitaran la pobresa. Faran una repartició justa de tot el que passa en el món. He portat alguns exemples de les ultrainterfícies. Començarem per aquesta. La vaca elèctrica. És una vaca capaç d'automunyir-se, aquí ho veieu. Té aquest sistema que fabrica electricitat a través de, aquí ho veieu, d'uns dinamos que porta als genolls. I finalment té aquest embut que recull el gas metà. Veiem a continuació una altra ultrainterfície. Es tracta d'aquest arbre transgènic Arbore Paradiso, un arbre capaç de produir en un sol cep papaies, bananes, pomes, orquídies, peres, flors, taronges,
recull també la saba en aquestes galledes i acull aquest rusc d'abelles. Però probablement la ultrainterfície més interessant sigui aquesta. Aquí la teniu, la casa utòpica. Una casa que serveix aquí, veieu, recicla la merda, acull a la vaca elèctrica. Aquí tenim, sí, l'arbre paradís, un sistema fotovoltaic, converteix la llum del sol en electricitat, acull a la mula aviònica, té aquest sistema sensor que preveu qualsevol catàstrofe, de tal manera que Ricard és feliç en aquesta casa, però resulta que... Carai, les utopies no sempre funcionen. Hem vist en aquest primer capítol d'aquesta conferència mecatrònica sobre la sistematúrgia com el gest influïa en la qualitat i la forma dels sensors. Aquestes noves interfícies envien, de fet, una informació sobre la gestió computacional que torna en el món representacional a través del mèdium. Parlarem a continuació de la gestió computacional. Ordinadors, computadores, problemes, que ara no va, que m'ha entrat un virus, que no puc connectar l'smartphone, que la xarxa se n'ha anat, Marcelí, que no me va el wireless, etc, etc, etc. Però m'agradaria apuntar aquest aspecte de la computació des d'una altra perspectiva. La nostra història comença aquí, en el moment en el que Ricard li està explicant a la Júlia que hi havia una vegada uns gats, un gat, que era molt afeccionat a menjar les salsitxes que creixen en els canells de les noies i en menjava tantes que li sortien per les orelles. És l'estadi de la parla. La nostra història continua en el moment que la parla es converteix en escriptura i passa aquí a la Isabel, la gran estimada, l'amant, la nòvia d'en Ferran, està escrivint la història tal com segueix. Ferran, t'estimo, t'he de dir, dos punts. Sí, resulta que no era un gat, era una gata i va quedar prenys de tant menjar salsitxes i va parir un terrible monstre. Sí, una mena de libèl·lula estranya i peluda. Ferran, vigila. T'estimo, et vull veure aviat. La història continua ja quan aquesta escriptura es converteix en impremta. I aquí estem veient a Sergei que està continuant la nostra història. Ell tecleja ràpidament l'ordinador, se'n va directament a la impremta publica, i Lucía llegeix la història, la continuació de la nostra història. Sí, resulta que la libèl·lula era la terrible font d'energia que posava en marxa la màquina de trinxar gats. Sí, botifarra negra de gat. Això és el que estava produint. I la història continua aquí. Cony, què hi fan, aquest arbre genealògic i aquest gerro aquí? Ah, sí, ja ho sé. Per continuar aquesta història em fan falta 8 voluntaris que hauran de venir amb mi per una estona a l'escenari. No passa res. Endavant, sí, aneu venint, aneu pujant. Sí, sí, tu, senyoreta. Aviam. Sí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Va bé, pues bo. Aviam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Moltes gràcies. Serà, gràcies, senyoreta. Un altre dia serà. Poseu-vos aquí, tu posa't primer, tu posa't allà, sisplau, a l'última, tu per aquí, tu aquí, tu aquí. Molt bé. Aquesta història, doncs, continua en el moment que hem d'omplir l'arbre genealògic. Sisplau. Com te dius? Sergi, molt bé, vine aquí. A veure, posa la cara, fes ganyotes, obre els ulls. Ja tenim, tenim allà el Sergi, espera allà, sisplau, un moment. Continuem amb tu, com te dius? Andreu. Andreu, vine aquí, posa cara, fes ganyotes. Sí, treu la llengua. Ja tenim l'Andreu, sisplau, l'altre, noia, vine aquí. Ah, no, tu no, tu. Sí, sí. Estricto orden. Muy bien. La cara. Cares. Molt bé. Guapíssima, perfecta. La siguiente. Molt bé. Ja tenim 4, encara farà falta l'avi, l'àvia. Hem d'omplir l'arbre genealògic. Sisplau, faci cares. Sí.
Guapíssima, no se'n vagi. Ja et tinc. Tu, ràpidament... Hosti, em falta un. Que sap, aquella que no, que volia venir, que vingui. Vinga. Sí, sí, va, ràpid. Vine aquí, tu. He comptat malament. Un, dos, tres, sí, cony. Vinga, fes cares. Molt bé, perfecte. Ja tenim l'àvia. I tu, sisplau, vine aquí. Molt bé. No us en aneu encara, us necessito aquí perquè per continuar aquesta història. Observeu que hem passat per la parla, l'escriptura, la impremta i ara arribem al món digital. Així doncs, la història continua en el moment en el que en Sergi... Gràcies a la transcripció de zeros i uns, el convertim, aquí tenim, amb la malvada libèl·lula. Tu com te dius? Ah, sí, em me'n recordava. L'Andreu és ni més ni menys que el gat. El gatet. Epa, Andreu, aquí tinc. Aquí tenim l'Andreu amb la seva cara de gat. Tot això està passant aquí. Està passant aquí. Sota l'atenta mirada del performer. Està passant aquí ara, veus aquí, que a dreta i esquerra jo puc moure el gat i la libèl·lula. Veus aquí que la venjança es consuma. El gat fa justícia sobre la pobra libèl·lula. Però aquesta història podria continuar d'una altra forma, perquè no només podem gestionar la realitat a través d'incorporant-vos a vosaltres, sinó que aquí tenim aquests 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 objectes, la tetera, el nino, la dinamita, el ganivet, la sardina, el cap de porc i la càmera. Sergi, començarem per tu. Tria dos objectes del set que tenim en pantalla. La sardina. La sardina, on està? La càmera. Aquí tenim en Sergi amb la seva càmera i l'Andreu amb la seva sardina. Pitja, sisplau, el sensor d'aquí. Sí, qualsevol dels dos. I aquí comença l'espectacle inesperat. Aquí tenim la mimesis de la càmera i la sardina stripper. Ja et pots tornar al puesto. Ja pots tornar al puesto. Moltes gràcies. Andreu, tria dos objectes. La dinamita i el ganivet. Ai, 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 què passarà? Vine aquí i trepitja. Ets tu, l'accionador. Veiem què passa. Gore. Gore a saco. Sí, l'altra noia, sisplau. Tria tu dos objectes. La cabeza de puerco. I la... Esto? La tetera? Vem a saber què passa. Ven aquí. Pisa el sensor. Muy bien, estamos alimentando al bicho, ya puede volver a su sitio. Observeu que podem anar endavant i enrere de la nostra història, però continuarem. La següent noia, la cara és d'aquí, és Esteve, no? Vinga, tria. Muñeco y cuchillo. Dale duro. A ver qué pasa. Bueno, no me cargues el tensor, eh? A ver. Venga. Terrible. Sí, esta historia nos está quedando, vamos, superviolenta, eh? A veure, qui ve ara? Vostè, senyoreta, triï dos objectes. La tetera i la nina. Venga, pise, por favor. Una vez. Comença, i aquí podem veure com la nina beu el té i fa una síntesi digestiva ràpida. Ja pot tornar al seu lloc, gràcies. Vostè, senyoreta, triï dos objectes. El peix i la tetera. Som-hi. Sí, va tot de fons. La fuente perpètua. Sí.
Vostè, senyoreta, la penúltima, triï dos objectes. Dinamita i cap de porc, no? No, bueno, ja la fotrem després, tira. Què passa aquí? No passa res, el porc s'ha espavilat. Moltes gràcies. Vostè, senyoreta, com se diu? Marina, triï dos objectes. La càmera i la sardina. D'aquesta ja l'hem triat. Triïn una altra. La dinamita i la sardina. Trepitge, sisplau. Una vegada només. Una vegada, no dos. Ah, així m'agrada. Efectivament... No se'n vagi, no se'n vagi, Marina. Resulta que després tinc un assumpte i si em pot acompanyar un rato aquí a l'escenari em faríeu el favor. No, no li passarà res, eh? Sí? Vinga, doncs. Aquí tinc precisament una cadira. Aquí, sisplau. Hem vist, doncs, com podem anar davant i endarrere de la nostra història. Podem veure tot el fil d'aquesta construcció aleatòria que acabem de produir ara mateix. La computació ens permet, doncs, noves formes de narrar. Però qui s'imaginava que fa més de 50 anys la computació començaria amb aquest tipus d'ordinadors? Aquí estem veient a Ricard amb un IBM dels anys 50, més gran que una càmera. Aquí passem ja als anys 70. Estem amb la Júlia, que està teclejant un Clàssic 2, precisament l'ordinador que es va espatllar i que feia anar l'home de carn. Aquí ja estem en els anys 90. Estem veient a Fernando, que està escrivint Isabel. Carai, quina història més emocionant. I ho està fent amb un laptop. Ens anem ja a principis del segle XXI. La Nintendo DS, amb un palet i parlant, podem actuar sobre aquest petit ordinador. Ens anem ja al 2014, amb Pelón i les Google Glass. Això li hem afegit ara, perquè el 2006 no estava, però mira, ens vam avançar. Aquí tenim a Pelón amb la Google Glass i finalment a Pablo, que s'està xutant un xip per entrar a la seva discoteca de moda. Sí, qui ho havia de dir? Aquí veiem a la Lucía, que està treballant amb el seu iPad. Envia un SMS que finalment correrà per les velles línies telefòniques de fil i arribarà a casa de Pelón. Posarà en marxa el hub. El hub activarà les Google Glass. Serà la senyal d'apretar el botó vermell. El botó vermell obre la nevera. És la nevera on surt la tassa amb el menjar de Perry. Perry, aquí el teniu. Observeu que porta un Eurocast per gossos i un Dress Skeleton. Devora el menjar, està famolent. Seguim. Sí, un se'n va Perry, se'n va al vell port. Allà, mentre arriba la nau, hi ha una toalet per gossos. I ell descarrega la caca de tota la setmana amb el seu recoge caques. I la boca, en aquesta màquina, que recull també tota la merda de la ciutat i la converteix en nitrats. Són nitrats que són conduïts per Ricard Allende los Mares. Allà, en aquell llunyà país, l'espera Júlia, que descarrega un a un els sacs dels nitrats sobre els lloms, sobre el llom de la mula aviònica, que té un megàfono digital que li permet a la Júlia... Arreo! Arreo! Sí, la mula comença a descarregar els nitrats i la planta creix, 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 creix el test de casa de la Lucía. Carai, qui ho havia de dir? La computació ens ha portat a un nou món. Un món ubicu, on els ordinadors estan per tot arreu. El món de la miniaturització. El món de la gestió de la complexitat. Així hem vist en el primer capítol com les interfícies, els dispositius receptors recollien la informació que enviaven a les computadores. I hem vist com aquestes es comporten. I ara arribem al tercer capítol, el del mèdium representacional dels dispositius actuadors. Així podrem actuar sobre la música, sobre la imatge, sobre els robots, sobre potser la biotecnologia, sobre l'espai. Sí, el mèdium representacional que en aquesta història està representat aquí i avui per... A la música! La cabra DJ! A la imatge! Enganyo, cinto, amb la càmera de vídeo i fotogràfica digital. A la mecànica, el porc
Amic, aquí tenim la biotecnologia, el conill cap, i per damunt de tots, el brau, el toro, l'arquitecte, el que concepciona la llum i l'espai. Són els cinc animals que representen el mèdium representacional i que, tot sigui dit, es reuneixen cada dimarts al Club Samalé. Miss Salou 1989, després de que es va veure abocada a l'atur, on ja no podia treballar més amb la companyia de Martí, va muntar aquest Samalé Club. I en el Samalé Club hi veiem aquí la música turbulenta de la cabra, el toro passejant amb l'skate entre dins. Aquí tenim el porc. Porc i el brau, s'hi afegeix el conill, arriba volant el gallo Cinto, Cinto. Sí, estan els quatre animals, només hi falta, aquí tenim la pluja blanca de la llet de la cabra, és l'emergència sexual orgiàstica que es produeix en el Club Samalé cada dimarts, una coreografia mai imaginada per Walt Disney. Super Marcelí. Però, atenció, la Guàrdia Urbana ha enviat un dron. El dron vigila la mala i feta. Civisme. Sisplau, civisme. Club Samalé té les hores comptades. Així que avisa reforços, arriba aquí el camión i carreguen un a un els cinc animals i els envien directament a l'escorxador, al nou escorxador. I allà comença el ritual. Pobre Cinto, no. Ja les ha passat prou putes. Sí, també. Ah. I fins i tot el brau. Mala feina. Aquesta mala feina, però, m'ha obert la gana. De tal manera que el que faré serà el sol. Faré un ou, l'ou el ficaré dins del conill, dins el conill anirà a la panxa del gall, tot plegat a dins de l'estómac de la cabra. Això ho posaré en el ventre del porc i aquí, tot cosit dins de la panxa del brau, començaré a coure. I en aquell moment me donaré compte que el mèdium representacional, aquests dispositius actuadors, funcionen quan són una sola cosa, quan són, per exemple, combo coreogràfic o ara plat de cuina. I això em fa pensar precisament en la representació. Al fi i al cap, representar és inventar mons, és mediar amb la realitat. Però aquest plat d'inspiració càtar em porta una altra idea. Sí, aquí tenim l'ou. Aquest podria ser el centre del món. Per tant, un món que pot estar composat per diferents membranes. Començarem per la primera, la membrana del brau, la membrana biosfèrica. Seguirem per la membrana del porc, la membrana social. Afegirem encara una membrana més, la membrana dels vestits i les pròtesis, que és la membrana de la cabra. Afegim encara una membrana més, la membrana epidèrmica. I per acabar, la membrana del conill, la membrana cerebral. Sí.
Per explicar aquesta història de membranes la necessito a vostè, Marina. Alcis. Estigui tranquil·la, no passa res. Ja ha vist que és una conferència civilitzada, avanci fins aquí. No passa res. Té algun familiar aquí a la sala? Bueno, és igual, no passa res, no passa res. Començarem amb l'adaptació corporal de la seva esbelta silueta. Ajudi'm, sisplau, agafi aquí. Posis el velcro. Vostè ara té una nova anatomia. Un cul sensible. Toqui sol, toqui sol. Així m'agrada. Sí, perfecte. Stop! La història, la primera membrana, la membrana biosfèrica, comença al Raval de Barcelona. Hi ha aquest grup de discapacitats paraplègics que estan arrossegant-se pels carrers. No sé si és el carrer Sant Ramon o el carrer Hospital, vés a saber. Estan passejant. Ells en realitat voldrien ballar. Per tant, aquí tenim aquest invent. És un aparell que controla la gravetat. Tornis a tocar el cul. Sí, i aquí comença. Van flotant, pugen fins a dalt i arriben al llamp de la biosfera i allà, tocs el cul, comencen a ballar sardanes microgravitatòries. Vagis tocant el cul, que maco. Sí, són feliços, poden ballar, no tenen cap impediment que els permeti moure la seva anatomia. Però ells volen anar més enllà. Esperis un moment. Per continuar aquesta història, l'haurem de continuar vestint. Deixis de tocar-se. Marina, que no passa res, vinga, va. Que hi ha gent que paga per això. Marina, estem canviant la seva anatomia. Toquis la punta? No, el mugronet, vull dir per aquí. No, així. Perfecte, un moment. La nostra història continua en la follia i la felicitat dels discapacitats microgravitatoris. Agafen aquests coets biològics i comencen el seu periple per l'univers. Apretis fort la teta una bona estona. Aquí veiem com el coet teta deixa caure la llet i prenya, fecunda aquest planeta. Apretis una altra, aquí el coet, ja veieu el que és? El planeta Espàrrego, ha fecundat el planeta. Un altre més, aquí sí, tornem-hi. Provem amb més planetes. Ah, som feliços. Sí, aquests ballarins microgravitatoris viatgen ara amb els coets biològics i van fecundant tot l'univers. És un univers feliç. Però heus aquí que un dia, Marina, ells se senten atrets pel planeta Turismo i cauen sobre el planeta i s'estavellen i allà comença una reacció en cadena. Salti sobre els sensors. Salti sobre els sensors, Marina. Salti. Sí. Salta. No, home. Vale, stop. Queda cap de concert. Salta. Salta, Mònica, també. Salta. No. Després d'una catàstrofe tan contemporània, només queda dempeus aquest edifici. Marina, vine aquí. Com estàs? Bé. Responsabilitat teva, eh? La història continua ara amb la transformació, sembla que és aquí, posa la mà, sí, no al revés, palma amunt, perfecte, sí, només ha quedat dempeus aquest edifici, hem acabat la membrana biosfèrica i entrem a la membrana social, sí, després d'una catàstrofe tan contemporània, haurem de vestir-te amb aquestes mans. Posa la maneta aquí.
història continua, doncs, en aquest edifici. És l'edifici on cada dimarts comença a assajar. Aquí ho tenim, l'orquestra de Dolores. Uah, aixequi les mans. Aquí comença el primer instrumentista, és l'orquestra de Dolores. El violí d'Estral, aixequi. És una pràctica d'un aixequi, aixequi. És vostè, no? Sí, seguirem amb el... Toquis els microns. Així, a partir. Aquí tenim... Soprano soplete. Fort. Sí, sí, perfecte. És el segon instrumentista. Anem a veure un altre. Aixequi les mans. Piano martell. Sí. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Més, més, més. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. I per acabar, giris, això me l'encarrego jo. Violoncello motosierra. Dissabte, perdó, el divendres a les 8 de la tarda, i l'orquestra Dolores interpreta la seva música per tota l'audiència i comença amb els èxitos de hoy y de siempre. Aixequi les mans. La història social arriba a la membrana del vestit. Aquí tenim la família Porca. Aixecant un braç, aquest, fas anar el pare cap a un costat. Baixa, aixeca l'altre, fas anar el pare cap a l'altre. Aquí tenim la Dirty Family, la família Porca. Aquí la mama, la dreta i esquerra. Una família que no es dutxa mai, saps? Aquí tenim el nen, sí, dreta, esquerra. Aquí tenim el gosset, sí. Són la Dirty Family, són feliços, però un dia la televisió els avisa que han de canviar d'actitud i la corporació els diu: veniu cap aquí i trobeu la seguitat. De manera que ara vostè és el nen petit, amb els braços. Transformar el cos amb la silicona, per què no anem i canviem la membrana corporal directament amb l'ADN? Això és el que farem ara. Marina, si no, no podem acabar l'espectacle. Ei, que no passa res. No passa res, no passa res. Què tal? Estàs a dins? Sí. Hi veus? Sí. Val. Sisplau, un fort aplaudiment per la Marina. Com dèiem, Marina... Aquí tenim aquest aparell, vine cap aquí, aquest aparell, toquis el mugró. Sí.
tira ADN sobre el cos. I per tant, podem controlar i transformar, ho faig jo primer, Viri, la forma de la cara només girant el nas. Sí. Em sembla que s'ha desmuntat el pinganillo. Agafa'm les mans. Vinga. Si podem transformar el nas. Thank you.
Moltes gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies per estar aquí avui, moltes gràcies. Ja hem passat de, ja sabeu que hem passat l'equador de l'exposició Sistematúrgia, accions, dispositius i dibuixos. Ens queden les dues últimes setmanes. Per tant, ens queden, com ja sabeu, dos divendres. El proper divendres podrem veure Hipermembrana, el segon episodi d'aquestes membranes, amb en Nacho Galilea i les filles Fallen, que s'ajunten per primera vegada a aquesta experiència. I el darrer divendres, el dia 4 d'abril, esteu convidats a Epizoo. Moltes gràcies i bona nit.